talent es pot fomentar a l'enginyeria industrial com es fomenta l'esport. Com es fomenta l'esport? Doncs hi ha diversos pilars. Primer, en els nois i noies que volen practicar un esport, se'ls expliquen les normes de l'esport i se'ls ensenyen els moviments més elementals relacionats amb aquell esport. I després se'ls fa practicar de mica en mica, primer amb un nivell de joc, sense competició, i després amb un nivell de competició en el qual es valoren, es dona valor amb els que ho fan bé. No es pretén que tothom jugui igual, es dona molt valor al que ho fa molt bé, perquè és el que ajuda a que l'equip guanyi, etc. La universitat, la manera que tenim que hauríem de tenir de fer-ho, hauria de ser del mateix estil. Què serien les regles bàsiques? Les regles bàsiques són aprendre aquelles matèries més elementals que permetran després avançar ràpidament, poder desenvolupar ràpidament teories, aprendre-les no havent de redescobrir cada vegada la roda, sinó aprofitant el que han descobert els nostres avantpassats, i després s'han de poder portar en pràctica aquests descobriments. Com s'ha de fomentar el talent? Exercitant-lo. Com s'exercita el talent? Fomentant que les neurones es connectin i connectin resultats d'aquesta teoria amb aquella altra teoria, amb aquella altra tercera. I això es fa, primera, fent que els estudiants siguin conscients que la teoria és important, que no es pot aprendre enginyeria anant a buscar a Google com es fa això, sinó que s'ha d'aprendre d'una altra manera, d'una manera molt senzilla, és que els estudiants se'ls hi plantegin problemes i el professor es passegi per la classe resolent els dubtes que tinguin els estudiants, no resolent els problemes, donant-los idees per fer-los, i a un nivell més avançat, plantejant projectes que poden arribar a nivell de competició al si de les pròpies escoles o de les pròpies universitats, com la Fórmula Student, la Moto Student, un braç robòtic, el fòrum d'empreses o altres coses per l'estil. D'aquesta manera es pot fomentar el talent. Tenim un inconvenient importantíssim, és que els estudiants ens arriben de secundària, però sobretot de secundària, tractats de tal manera que sobretot ningú quedi decebut i per tant no es valora els que fan les coses més bé, sinó que tothom ha de sortir valorat més o menys igual, amb una baixa exigència de responsabilitat, amb una baixa exigència de treball i amb un voler que els resultats siguin immediats. I els resultats no són immediats. Un ha de caure moltes vegades per aprendre a aixecar-se i no tenir cap problema per reconèixer que ha caigut, estudiar una mica més, aprendre a aixecar-se i desenvolupar projectes que tinguin èxit davant dels seus companys i davant de la comunitat universitària. Però aquí hi ha dues vessants, no? La primera és quan ja estan dins de la universitat, la segona és, jo penso que és més important encara, és abans d'entrar a la universitat, no? Jo soc les persones que penso que el talent, uns quants hi neixen, però la majoria l'acaben adquirint amb el temps, no? Jo penso que és important que les universitats ensenyem què es pot fer un cop et formes a nivell universitari, un cop tens aquest talent, amb nanos i nanes de batxillerat, d'ESO i fins i tot de primària, que és on de vegades es perdem aquest talent, no despertem prou vocacions tecnològiques, molt entre les noies, per exemple, en aquest cas, perquè facin atractiu el fet de poder potenciar i el fet de poder intentar accedir a estudis universitaris. Un cop estan a dins de la nostra feina ja és la formació. Llavors, el que hem de fer és formació puntera, formació atractiva, que és la que hi ha a l'entorn, a l'empresa real, formació que sigui molt vinculada amb el present, però penso que també amb el futur, no? Per això mateix fem molt treball de recerca, investigació, amb temes punters, per poder justament adquirir-ho i donar-ho al futur talent que ens ha de sortir format després, i després directament vinculats amb el món empresarial. Vull dir, no serveix per res que estiguem traient gent molt formada si realment no serveix per res a l'hora després de poder fer avançar l'entorn al país i de ser els futurs dirigents, no? I que projecten i que lideren els canvis que constantment estan passant al nostre entorn a nivell tecnològic, sobretot. Bé, el talent, nosaltres estem molt preocupats per això, per formar nou talent davant de les necessitats que hi ha d'enginyers i d'enginyeres, sobretot, que és un dels reptes que tenim tots i totes a la nostra societat. I un dels punts claus jo crec que és la promoció de les vocacions. Si som capaços de provocar aquest interès per la tecnologia, per l'enginyeria en els nens, nenes, nois, noies, si som capaços de fer aquest esforç, doncs aquest talent acabarà arribant a les universitats i acabarem tenint enginyers titulats i titulades que seran capaços de tornar a la societat tot aquest esforç de formació que des de les escoles i des de les universitats fem per generar aquest nou talent que tant necessitem.
Doncs mireu, des de les universitats, en particular la Universitat de Girona, jo crec que és important buscar la figura del talent, no? Perquè als centres de secundària ens hi hem d'acostar i nosaltres des de la Universitat de Girona, a la Politècnica, tenim la sort de tenir el Patronat d'Empreses, que és una entitat que va néixer juntament amb l'Escola Politècnica, i hi ha totes les empreses del voltant de les comarques gironines que ens ajuden a fomentar i a potenciar activitats, pensant en els instituts, d'anar a explicar-los quines són els avantatges de tirar endavant carreres tecnològiques i, sobretot, el tema de les pràctiques amb empreses, que és un altre dels factors que ajuden els estudiants un cop han començat estan acabant els seus cursos, doncs intentar inserir-se en el món laboral.